L'Agrícolum és una aplicació mòbil i aplicació web que permet als agricultors a tenir una millor gestió agrícola, una millor gestió econòmica de les seves explotacions i en aquest cas ajuda a tenir una millor traçabilitat en el cas de les dejeccions ramaderes o en la gestió de les bales de palla. A nivell d'innovació és que estem automatitzant els processos, és a dir, en el cas de les dejeccions detectem automàticament a quines granges es carrega, quin nitrogen porta cada vehicle i en quins camps s'apliquen i et genera els informes que demana l'administració de forma 100% automàtica. Neix primer de la necessitat pròpia de tenir un quadern de camp i el volíem amb un quadern de camp digital que ens facilités les tasques d'enregistrament i traçabilitat del que fèiem a les nostres parcel·les agrícoles. Una vegada vam veure que disposàvem d'una eina potent, la vam extrapolar al mercat i d'aquesta manera vam conèixer molts més agricultors que ens van mostrar les seves necessitats. Agrícolum va dirigit tant a agricultors com a ramaders, com al sector accessori, que serien assessors i tècnics, i a transportistes, tant de dejeccions com de bales de palla. T'ajuda al dia a dia a tenir una millor gestió tècnica, econòmica i administrativa de les teves explotacions agrícoles.